Che Felip Gernodin, l'incan 27, en 1901, que són arribats ací, l'1 per menys fambre, aquí, a un munt, che Felip Gernodin, que han demorat aquí, l'incan 1928, l'1 de novembre, que bé. A coca la maison de Felip Gernodin, l'1 poeta, com la preu. Que l'he conegut, vostè, l'incan. L'ho veig tot jorn, qua. Si he arribat ací, no hi passo un quinganer de mi, quan he vingut aquí. Llama seva sau prat barat, llama seva sau prat barat. Llama seva sau prat barat, llama seva sau prat barat. I ens hi nau rebutu a Jumbolipa, Rulanda, Jumbolipa, Marida. Jumbolipa, Rulanda, Jumbolipa, Marida. Per sostrar el bestiar, atau, en trinc de treballar, tots ja m'entrinc de treballar.